L'historiador i president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, i el gerent de la societat La Principal al Casal, de Vilafranca, i president de la Federació d'Ateneus de Catalunya, Salvador Casals, seran nomenats membres del Consell Social de la Cultura. El proper dimarts, dia 3 de març, es constituirà el Consell Social de la Cultura, un nou òrgan consultiu que pretén que els sectors socials i econòmics participin més intensament en el desplegament de la vida cultural. Aquest nou Consell estarà integrat per 52 membres del món econòmic, social i cultural. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, ha nomenat com a membres d'aquest Consell a l'historiador i president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, en representació del moviment associatiu cultural català. Per la seva banda, el gerent del Casal, Salvador Casals, està nomenat també com a representant de la Federació d'Ateneus de Catalunya. El nou òrgan farà un seguiment del sector i de les polítiques públiques del govern. Entre altres funcions, segons la Conselleria de Cultura, vetllarà per assolir la màxima socialització del fet cultural i assessorar o emetre informes sobre polítiques adreçades a aconseguir-ho. Cap dels seus membres, segons el comunicat de la Generalitat, percebrà cap remuneració ni indemnització per assistir als plens i a les sessions de treball.